Bon dia. Avui som aquí per presentar aquest estudi de dades en Lila per la igualtat. Un estudi que ens ha de mostrar dades sobre les desigualtats que cal corregir i que cal combatre. És una eina més, una eina útil, per tal de combatre el masclisme. Avui, crec que més que mai, trobo que el més propi, en lloc de fer-vos una presentació llarguíssima, parlant sobre feminisme, jo, un home, convido aquí a la persona que realment ha dirigit aquest estudi i sap de què va, que és la directora general Núria Espuny. Moltes gràcies. Sisplau, puja. Torno, doncs. Bon dia, gràcies, conseller. Abans de tot, deixeu-me dir que em fa molta il·lusió veure aquesta sala avui tan plena i més per parlar de dues de les meves passions, que són les dades obertes i les polítiques de gènere. Així que gràcies, moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta jornada tan especial de dades en Lila per la igualtat. I a més amb el plaer de comptar avui amb unes ponents tan impressionants com les que tenim i que ens explicaran els seus projectes, no?, amb dades obertes per ajudar amb les polítiques adreçades a combatre la discriminació de gènere. Així que gràcies avui per estar aquí i sobretot gràcies per treballar amb dades per combatre aquesta discriminació i aquests problemes que tenim d'igualtat entre homes i dones. I a més, tot suma. Avui és un dia també molt especial perquè, com sabeu, demà, i si no ho sabeu us ho comento jo ara, és el Dia Internacional de les Dades Obertes i diumenge és el Dia Internacional de la Dona. No? A l'entrada em sembla que us han donat uns llacets, o hi havia previst que hi haguessin uns llacets liles. Bé, jo que em considero compulsivament optimista, espero que arribarà un dia en què no tinguem que portar ni aquest llacet lila ni aquest llacet groc, i que vol dir que el Dia Internacional de la Dona no sigui necessari, perquè aquell dia vol dir que estarem vivint en una societat justa, en una societat equitativa, on homes i dones tindrem els mateixos drets, on homes i dones tindrem les mateixes oportunitats i la mateixa seguretat quan sortim pel carrer a la nit. Però mentre això no arriba, tots, homes i dones, i remarco homes perquè el 8 de març ni el feminisme no és un tema només d'homes, és un tema que aplica a tota la societat i per tant ens aplica absolutament a tots. Doncs bé, fins que no arriba aquest meravellós dia que no tinguem Dia Internacional de la Dona, tothom hem de posar de la nostra part per aconseguir-ho, no? I és un dels motius pels quals estem aquí. Com sabeu, aquestes jornades dels cafès amb dades van néixer amb l'objectiu de visualitzar la potència de les dades obertes i fomentar la seva reutilització. Obrir les dades sempre diem que no és l'objectiu. O sigui, l'objectiu és que aquelles dades serveixin per fer alguna cosa, no? Per millorar, que siguin útils per millorar la societat, la vida de la nostra gent, per fer millors i més no? I seguiment de les polítiques públiques. I una de les polítiques públiques que per mi, és, des del meu punt de vista, són més importants és precisament aquest que estem avui debatent sobre polítiques de gènere perquè afecten a la meitat de la població. I en aquest sentit, les dades, les evidències, són molt importants perquè ens ajuden a visualitzar la realitat, la crua realitat, no? I pintar-ho i poder treballar per impulsar el canvi en el sentit que millorar el problema que tinguem. No és el mateix dir que hi ha moltes dones assassinades per violència masclista que dir que amb el que portem d'any, dos mesos, hi han assassinat a 22. Això, si feu els càlculs, és una cada tres dies. Que no és el mateix dir moltes que visualitzar-ne tres cada dia, una cada tres dies, o que si fem una gràfica veurem que no han disminuït, que estem al voltant d'un centenar de dones assassinades cada any a l'estat espanyol i que la gràfica no baixa.
I per tant, si a més això ho podem posar sobre territori, si ho podem fer comparat amb altres col·lectius, si ho podem comparar amb més dades, amb històrics, segurament tindrem una informació que ens permetrà reconduir, veure on està el problema i poder-ho atacar de forma diferent. I en aquest sentit, que avui tenim uns companys del cos de Mossos d'Esquadra, avui mateix una bona notícia ha sortit que han creat, a veure si ho dic bé, una unitat d'investigació específica per agressions sexuals, amb la qual jo demanaria un aplaudiment per aquesta gent, perquè necessitem lluitar amb aquesta xacra contínuament. Bé, i aquesta reflexió que feia ara sobre el tema de les dades i sobre el tema amb respecte a assassinat es pot extrapolar absolutament a moltes altres temàtiques, com la bretxa salarial, com el temps dedicat a les cures, com l'assetjament sexual i moltes més que malauradament tenim a sobre la taula. Des de govern som molt conscients d'aquesta necessitat i de la importància de tenir dades per poder combatre el masclisme, per lluitar contra la violència de gènere i, en definitiva, per poder fer avaluació i per poder fer més i millors polítiques de gènere. I per això estem treballant, fem com aquests actes de que fem dades i establim acords de governs respecte a l'estratègia d'obertura a les dades que impliquen que qualsevol data set cobrim, qualsevol dada pública cobrim que sigui susceptible, per exemple, tindre informació sobre gènere o sexe, és important posar-la, perquè amb aquestes dades després ens permetran poder fer anàlisis per lluitar contra determinats problemes. En fi, les dades són molt, molt, molt importants, com després ens explicaran les expertes que avui ens acompanyen. Però abans de donar-los pas, tenim una petita sorpresa. Una altra persona que ens vol adreçar unes paraules, una persona que està a Buenos Aires però que ha volgut estar aquí amb nosaltres en aquesta jornada tan especial. Ella és l'Agustina De Luca, que és la directora de la xarxa Open Data Charter. L'Open Data Charter és una organització internacional amb la que col·laborem i que el seu objectiu és utilitzar les dades com a palanca de transformació per aconseguir solucionar reptes socials, econòmics del nostre entorn. No? Actualment l'Open Data Charter està liderant un projecte molt interessant d'obertura de dades per ajudar a pal·liar la bretxa salarial, que nosaltres des de la Direcció General estem estudiant a veure com podem col·laborar-hi i que ara l'Agustina doncs ens explicarà millor. El vídeo, sisplau. Hola a todos, mi nombre es Agustina De Luca, soy la directora de comunidad de la Carta Internacional de Datos Abiertos. La Carta es una organización internacional que es una colaboración, en definitiva, entre gobiernos y organizaciones de todo el mundo que promueven la apertura de datos, principalmente gubernamentales, basados en una serie de principios compartidos. Particularmente durante el año pasado y los próximos vamos a estar trabajando muy fuertemente en promover la apertura de información para reducir la brecha salarial de género. Hay algunos casos a nivel mundial que han demostrado que contar con mayor datos respecto a las posiciones en el mercado formal, respecto a la remuneración que reciben hombres y mujeres y a la diferencia que hay en esto, o sea, la posibilidad de acceso de las mujeres tanto a trabajos como a puestos de liderazgo, es fundamental para poder tomar acciones que mitiguen y que reduzcan la brecha salarial. Así que vamos a estar trabajando muy fuertemente y esperamos colaborando con la Generalitat de Cataluña en contar con estos datos y continuar promoviendo una manera responsable y ética de la apertura. Vamos a estar haciendo una investigación mundial en la cual vamos a estar relevando cuáles son las regulaciones que hay que están vigentes respecto a este tema, qué políticas que han sido exitosas y cuáles no. Y vamos a estar testeando estas hipótesis y colaborando con la Alianza para el Gobierno Abierto para promover que se escriban y que se promuevan compromisos en este sentido. Así que, estaremos contándoles más novedades respecto a este proyecto y esperando que existan más casos de éxito en los cuales la transparencia y la apertura de datos contribuyen a una sociedad más económica y justa. De nuevo, les deseo muchos éxitos en esta jornada y esperamos vernos pronto.
penso que és molt interessant el... Penso que és molt interessant el que ens ha explicat l'Agustina al respecte al projecte de la bretxa salarial. Doncs ara sí, donarem pas a les nostres ponents, que en seguida passo a presentar, que us explicaran els seus projectes, que també segur que trobareu superinteressants. En primer lloc, tindrem a la Marta Delate, que és investigadora d'internet, periodista, educadora i fundadora i directora de recerca del Liquid Data Lab, que ens ha ajudat a elaborar l'informe de priorització per a l'ús de les dades obertes en relació a la desigualtat de gènere. Aquest projecte el que fa, i ja us ho explicarà molt millor, és identificar quines dades hem d'oferir en format obert des de les administracions que permetin evidenciar adequadament diferències i desigualtats entre homes i dones, no? Mitjançant uns indicadors i que ens permetran també doncs, reconduir o redefinir determinades polítiques públiques en aquest sentit, no? I avui ens presentarà la Marta l'anàlisi de la conclusió d'aquest estudi. Després la Lourdes Muñoz ens presentarà el projecte Dades per Dones, no? Una iniciativa d'ús i recopilació de dades obertes en perspectiva de gènere. La Lourdes és enginyera informàtica, especialista en polítiques públiques i en tecnologia i una gran experta en dades obertes. És presidenta de Dones en Xarxa i codirectora de la iniciativa Barcelona Open Data. I en tercer lloc, la Carme Pairó, que suposo que molts de vosaltres també la coneixeu, és periodista de dades especialitzada en tecnologies de la informació i la de comunicació, és membre de la Open Knowledge Foundation i va ser directora de Nació Digital i ha estat Premi Dona TIC Divulgació aquest any 2019 i és un referent en el seu àmbit. Ella, la Carme, ens presentarà un projecte molt interessant que es diu Desprotegides malgrat tot, que és una anàlisi en format webdoc del greu problema estructural que patim a Catalunya al respecte de la violència contra les dones. No? I ja per acabar, només fer un agraïment i un reconeixement molt especial als departaments, a la gent dels departaments que, i al meu supermagnífic equip per tota la feina, tota l'obertura de dades que esteu fent, sense la qual avui no estaríem aquí, sense la qual avui no tindríem l'alt nivell que crec i considero que tenim a Catalunya amb dades obertes. Així que mil gràcies a tots i totes per fer possible aquest cafè Dades Lila per la Igualtat. Gràcies.